està temptant la sort, mesurant les paraules. Fa 20 anys que tinc 20 anys. I ho portem bé, eh? Ho portem molt bé. Mari Carmen. Albert, ja hem acabat o què? Hem acabat, Albert, o no hem acabat? Sí, tot, amb 0. Amb 0 de mitjana? Finalment. Costat, eh? Em transporten a un món indecis, però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 quan tot s'enlaira, però quan somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny, un llarg viatge. Fa 20 anys que tinc 20 anys. Encara et ven aquí? Això, la Judit Magant se'ns ha fet gran, que sí, Judit? S'ha graduat. Oriol. Sempre ens quedarà Olot, eh? Sempre ens quedarà... Bueno, aquí els jefes... Espera, tornem-hi. Allò, veig que t'estàs posicionant, eh? Mai, mai, mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 quan tot s'enlaira, però quan somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, quan tot s'enlaira. 1, 2... De quan estàs? I amb mesos, això? 7 mesos? I esperes què? Com? Rock. Tindrà l'institut que estem filmant d'aquí. Allò d'aquí 12 anys. Perquè ara és de les 12. Ta mare no venia, que no? No sé, ha vingut? A ton pare l'he vist per aquí? Perquè ta mare em va dir que tenia alguna cosa de dalt. Que sí? Isaac. Hola, què tal? Hola, què tal? Com va? Que el Xavi últimament ens hem trobat molt. Els 40 o els 30? El què? El millor que hauríem de fer, no sé, el 25. 25 és una... 25 ja va bé. Tots sou de la mateixa edat? Bueno, mama, que siguis molt feliç. Que siguis molt feliç, que ho disfrutis. La roba estès al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals.
Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminen. Zaida, mira, Zaida, quants anys fa? 14, com 14 solets? Per molts anys. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Els acabo de perdre, així que no podré fer-lo. Simplement agrair-vos que estigueu aquí, compartint aquest vespre amb nosaltres, en que fem 20 anys, dir-vos que ara estem, d'aquí res, un minut podeu ja pujar a la cantina a buscar el pastís i compartir-lo. Recordem que és un per taula, que en tenim poquets, però en tot cas sí que vull explicar-vos una coseta, que és que tenim pastís per tots, perquè hi ha 5 alumnes de quart d'ESO, presents, que els han fet tots elles. Per tant, ara quan bufem les espelmes, millor dit, doncs això, pugeu a la cantina, busqueu un pastís per taula i també hi ha ampolles de cava. Hi ha un cava especial d'aniversari. Per tant, anem a bufar les espelmes. Hola, Berta. Molt bé, doncs, apa, pastís. Espera, que vull dir una cosa. Ara em dic Marara. Josep Maria, I sortiré a cantar. no has fumat dins de l'institut. Has de fumar fora. Us juro que estava fumant dintre. Us ho juro. Jo també ho he vist. Mentida, mentida. No. Que Mentida. que no m'enfoquis els grans. Porque no has traído nada. No s'ha Hòstia, t'està buscant Jaume, tio. Hola. És la teva fotografia? Un altre lloc, un altre temps, on parlarem d'un altre estil. Hace tiempo que ya no sonríe y le robaron la conciencia, la luz de la pantalla encendida persigue. Hay sentimientos que no volverán a brotar sin tu ayuda. Ahora salta, ha perdido la razón. ¿Pa' qué esperar? ¿Pa' qué esperar? ¿Pa' qué
Acabarem la bateria, no, Marta? Hi ha alguna cosa que vulgueu dir? Quan has tocat el cel i sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tu